La Garriga i Bigues i Riells del FAI podrien mantenir l'oferta actual de places d'educació infantil i no perdre el grup que el Departament d'Educació preveia en cadascun dels municipis. A la Garriga el Departament preveia 115 inscripcions a I3, unes xifres que un cop fetes les preinscripcions pugen als 130 infants. És per això que l'Ajuntament espera que finalment les escoles Pinatons o Puiggraciós no hagin de tancar cap línia. Sí que és veritat que s'han preinscrit més infants dels que hi havia en previsió, ja sigui perquè són infants de fora del municipi com d'infants nouvinguts. Per tant, en espera d'aquestes dades que nosaltres no disposem, que estan directament en el departament, de saber si són nens que realment tenen punts per venir a la Garriga o no, doncs ja veurem el resultat final, el definitiu d'inscripcions, no? I de moment no podem dir res més perquè ens falta aquesta informació. El mateix passa a Bigues i Riells del FAI, on el departament preveia el tancament d'un grup d'infantil a l'escola El Colomer. De fet, les últimes dades eren que estàvem al voltant de 26 preinscrits. Es continuem treballant i continuem valorant la possibilitat de que en un moment donat aquesta línia es pugui replantejar si finalment ha de saltar o no. Esperem de que finalment no sigui així. Tenint en compte que les matriculacions són vives al llarg del curs i que tot el cicle d'educació infantil la ràtio és de 20 alumnes per aula. A l'inici de curs el que ens passa és que comptem amb una previsió i després hi ha molta matrícula viva, perquè a l'hora que baixa la natalitat també és veritat que ens arriben molts infants de fora i això fa que les matrícules siguin com molt actives, no? La pujada, la baixada i la quantitat d'infants a dintre de les aules. La baixada de la natalitat és un dels elements que explica les previsions de preinscripcions a la baixa, però aquí cal sumar-hi l'arribada de persones nouvingudes. Sabem que també tenim un creixement de població, que aquest creixement de població cada vegada va més i això implicarà que aquest tipus de serveis continuaran sent necessaris en un futur. Per tant, per això diem que és temporal, perquè sabem que tard o d'hora continuarem necessitant segurament no dues línies, sinó que fins i tot alguna més. En el cas de l'educació secundària, el departament preveu el tancament d'una línia a Granollers.